Come potete usare? Quando siete? Soc dins. Hola, company. Sí, sóc jo. Has vist quines màscares d'última tecnologia? Quan em vaig quedar paralític en aquell accident de moto, vaig decidir dedicar-me a fer el mal. Lluitar contra els bons i dominar el món per implantar un nou ordre mundial. Amb aquestes màscares aconseguiré posar-me en la pell dels líders polítics més influents del món i així poder crear la guerra per després que surti la meva organització, poder posar la pau i poder regnar en el meu imperi. I tu a mi ara no em mataràs. M'acompanyaràs per veure el meu laboratori. Acompanya. No facis res estrany. Ja em veus. Amb l'ascensor arribarem al laboratori. Jo primer. Home, surt! Adéu, bon! Filla puta!
أشهد أن لا إله إلا الله. Policia! هدله هدله. هدله. ألو أبا. هدله هدله.